Hola, bon dia. Aquest cabrit que estem veient són de la raça mallorquina. Fa 3 anys que estem cercant la raça mallorquina i al final hem aconseguit que surtin genèticament així com haurien de sortir. Les seves característiques ara aquest cabridets, aquest negret és un mascle i la blanqueta i negra és una femelleta. Ara aquests animalets tenen 2 dies d'edat. Estem molt contents perquè genèticament les seves característiques físiques són el que els nostres predins tenien i ens han explicat. Les orelles grosses, caigudetes, aquests tenen mamellons, que quasi totes en tenien, i llavors tenen la set curta, tenen la boqueta curta. Aquestes són les característiques que ens han explicat els predins, d'així com era la raça mallorquina domèstica. Aquesta ja vol dir que és la tercera generació, que fa 3 anys que estic lluitant per aconseguir-lo, i aquest és un dels resultats més bons que han tingut. Ja que són un masclet i una femelleta, que són germans, no les podran cruzar entre ells, però fent feina en son pare, que també no lo seu, perquè la genètica de la sang que és massa són dels fills i pares tampoc no va bé que cruzar-los, però mirarem a veure d'aconseguir un bons animalets. Això és la raça mallorquina i ja vos aniré mostrant com van creixent i com se van adaptant en el seu puesto. Esperem que tinguem els resultats tan positius com aquest mateix, que ja tenim ara, i que d'aquí un parell d'anys puguem xerrar que la raça mallorquina han aconseguit recuperar-la. Aquestes dues animalets d'aquí seran, diguem, els pilars o un dels pilars per recuperar aquesta raça. Ja que aquí a Mallorca fa més de 5 anys que estic cercant aquesta raça i la seva predina d'aquests animalets ha estat el més pur que he pogut, o sigui, genèticament, el més parescut a el que era la raça antiga mallorquina, domèstica. Llavors, la seva predina no tenia les orelles tan grosses, però els seus nets ja mos han sortit bastant bé. Els animalets, quan han acabat de néixer, la mare les ensenya a amagar-se dins els guastres o dins les mates, com és en aquest cas, perquè els depredadors a la vida salvatge no els puguin fer mal. Les deixarem aquí tranquil·lets i així la mare no passarà pena, que se posa nerviosa que les toquin tant. Au, vinga, adeu.